Aquesta és una petita pràctica en la que centrarem l'atenció al moment present, a l'aquí i a l'ara, per entrenar la ment a la calma, a la serenor. Vas tancant els ulls, buscant una posició còmoda. I dins d'aquesta calma i serenor que intentarem generar a través d'aquesta pràctica, centrant l'atenció en l'aquí i ara, fins i tot és possible que t'ajudi a acceptar les circumstàncies que ens va portant la vida, d'aquelles que no podem canviar, per adonar-nos i ser conscients de totes aquelles circumstàncies en les que sí podem influenciar o intervenir. Moments per entrenar l'atenció, aquesta eina que tenim tan potent i de la que necessitem ser-ne conscients per poder decidir on volem posar la nostra atenció, on posem l'atenció i posem la nostra energia. Ser conscients de quina és la nostra mirada davant de les coses del dia a dia, davant de les persones, les situacions, qualsevol moment. Potser també t'ajudarà a reduir els pensaments, aquest volum, aquest va i ve de pensaments que tenim sempre a la ment, i senzillament deixa't portar pel ritme de la respiració, notant la posició del cos, notant l'esquena ben col·locada, notant les parpelles, reposant els ulls. Pots relaxar també les espatlles. I pots posar també el cap i la barbeta de manera que notis que les cervicals tenen una posició còmoda. I si vols també pots posar la teva llengua en el seu punt de repòs, en el paladar de dalt, just en el punt on es troba el paladar amb les dents, de forma que notis que les barres de la boca es relaxen lleugerament. Pots relaxar també el rostre i pots deixar que es mostri un suau somriure com a reflexe d'una actitud interior d'obertura. Tens consciència de la posició de les mans, potser al costat del cos o sobre les cuixes, o també les pots entrellaçar de la manera que vulguis, de forma simètrica. I notes la comoditat dins la postura corporal i vas permetent que l'abdomen es relaxi, deixes anar la musculatura i observa el moviment de l'abdomen en cada cicle de respiració. A l'inhalar puja i creix. A l'exhalar es contrau i es redueix, s'endinsa en un flux continuat. I no és necessari que intentis influenciar en el ritme de la respiració. No és necessari canviar res. Simplement respira. Deixa fluir l'aire que entra i surt sense voler canviar res.
I ara pots portar la teva atenció mental a la zona del nas i pots notar les suaus sensacions que es produeixen a les fosses nasals o a la part superior del llavi en cada entrada i sortida d'aire. Sent la respiració i observa-la. I continua amb tota la teva atenció, fixament a la teva respiració. Quan t'adonis que has perdut l'atenció i que t'has deixat potser arrossegar per alguns pensaments, no et renyis, no et rondinis per això. És normal. De tant en tant arribaran pensaments que vindran a distreure't. Senzillament els observes i amb amabilitat i acceptació retornes a la respiració amb suavitat. I mentre notes la teva respiració, el ritme suau, imagina que des d'algun lloc que potser coneixes tens un riu al davant i t'asseus a la vora del riu. És un riu que baixa a l'aigua, molt neta. També hi baixen fulles i troncs. El riu és la teva ment. I els troncs i les fulles són els teus pensaments. Tu et quedes a la vora, observant la corrent del riu i els troncs que van baixant, tots els pensaments que van fluint pel curs del riu suaument. Els comences a veure fins que van desapareixent a poc. Potser pots observar que notes la teva ment accelerada, amb algun neguit, plena de coses. I ara pots provar de calmar-la, de serenar-la. I pots provar senzillament de comptar cada vegada que acabis una exhalació. En fer l'exhalació comptes 1. Tornes a inhalar i quan exhalis compta 2. Continua així fins que arribis a 10. I si perds el compte, tornes a començar amb amabilitat, amb sinceritat, sense castigar-te. No es tracta d'arribar a 10, sinó d'estar en l'instant present, en aquest mateix moment en el que estàs agafant aire.
tot hi cap en aquest espai, l'atenció, els pensaments, les sensacions, i pots mantenir una actitud totalment oberta a tot allò que va apareixent en aquest moment. Pensaments, emocions, imatges, records, sensacions corporals. Deixa de lluitar contra ells, no són els teus enemics. També formen part de tu. Observa'ls, accepta'ls. Fins i tot els hi pots donar les gràcies i deixar-los marxar. Igual que les fulles i els troncs van fluint amb el curs de l'aigua, sense aturar-se. Marc Aureli va escriure que tot el que escoltem és una opinió, no és un fet. I tot el que veiem és una perspectiva, no és la veritat. Recorda, tu no ets els teus pensaments, tu no ets les teves emocions, no ets la ràbia ni la por, tampoc l'alegria o la tristesa. Són emocions que sorgeixen d'un pensament previ. I aquest pensament previ les alimenta. I les emocions, igual que els pensaments, venen i se'n van. Són canviants. Són impermanents. L'únic que es queda és l'ésser, l'essència. Són com els troncs en el riu, que passen per davant nostre i continuen el seu camí, avall en direcció a un altre riu o fins al mar. Recorda que tu ets la persona que els està observant i no hi puges ni t'hi aferres, no t'agafes a cap d'aquests troncs. Els observes en perspectiva, amb certa distància, veient el seu pas, des de que sorgeixen fins que acaben desapareixent lentament. Segueix respirant i proves de tornar a comptar cada vegada que facis una exhalació fins a 10. I si en algun moment et distreus, tornes amablement a començar des de l'1.
Continues a la vora del riu, observant. Notant aquest petit moviment del cos mentre respires. Suau. I ara pots retornar a l'àrea aquí, a tornar a centrar l'atenció al ritme suau de la teva respiració. A prendre consciència d'alguna cosa que potser t'has adonat. A prendre consciència de la sensació general que notes en aquest moment. I tal vegada, potser, pots portar aquesta sensació a altres moments del teu dia a dia, a la teva vida quotidiana. Per fer-la més agradable, més calmada, més serena. Més plena. I ara et convido a que facis 3 respiracions profundes al teu ritme, fent una petita pausa entremig de la inhalació i l'exhalació o entremig de l'exhalació i la inhalació. 3 respiracions notant el moviment suau del teu cos, acompanyant l'aire que entra i surt. I vas prenent consciència del teu cos i de la terra que et sosté. Pots anar movent una mica les extremitats, estirant i movent suaument les parts del cos que t'ho demanin. Escolta el teu cos. Recorda que és la teva primera casa que habites. Quan notis que ja pots tornar a l'entorn on estàs, molt lentament vas obrint les parpelles i els ulls per connectar ara i aquí.